el semàfor. Gràcies, Leo. Segurament aquest és el semàfor que menys ens hagués agradat fer els últims anys i és el semàfor de comiat de Leo Messi. Tal com vam dir a l'últim vídeo, el vídeo en el que parlàvem de Josep Maria Bartomeu, cal tancar el tema Messi. Aquesta setmana no hem tingut ni les ganes ni les forces de poder fer-ho, però sí que cal tancar tot el tema de tot el que hem viscut aquesta setmana a Can Barça amb Leo Messi. No tancarem el tema dels homenatges o dels records de tot el que ha fet Messi. Creiem que això mereix molts vídeos explicant una miqueta què és el que ha significat Messi pel Barça a la història. No és només una cosa que es pugui fer en un vídeo. El que ha significat Leo Messi pel Barça i per tots els culers necessita de molts i molts vídeos, per tant els farem, però avui volem tancar tot el tema que hem tingut tota la setmana de Leo Messi, la que l'hem acabat veient amb una samarreta que no és la del Barça. Segur que la sortida de Leo Messi no ha tingut el final que tots esperàvem. Tots esperàvem que Leo Messi renovaria, que seguiria amb la samarreta del Barça, però al final no ha estat possible. Al final, per desgràcia, la sortida de Leo Messi ens ha recordat molt a les altres sortides de futbolistes històrics de la història del Barça. No estem parlant, per exemple, de Samitier als anys 30, de Kubala als anys 60, de Cruyff com a entrenador, estem parlant també de Rivaldo, que va acabar marxant gratis, o de Ronaldinho, que segurament seria potser la millor sortida dels últims anys perquè va marxar amb un traspàs i després de 2 temporades complicades, però no va marxar malament del club. Per tant, segur que aquesta sortida de Leo Messi no és el que hauríem volgut ni el Barça ni ell, però al final és la solució que ha acabat donant-se i que segurament i a la qual volem analitzar una miqueta quines són les certeses que ens deixa, perquè al final en aquesta setmana hi ha hagut moltes preguntes, molta gent que ha buscat responsables, ha buscat culpables. És evident que és un gran error culpar el club només, el club a la junta actual, de que Leo Messi hagi sortit. És un gran error també culpar Leo Messi de que hagi sortit. Creiem que això és un cúmul de situacions, un cúmul de tota una sèrie de situacions que s'han donat que han acabat fent que Leo Messi hagi acabat marxant i a més marxant a un dels rivals més clars del Barça, com és el PSG. Segurament en un altre vídeo parlarem de tot el que s'ha passat al Barça amb el PSG. Segurament creiem que la gestió que es va fer en el seu moment del contracte amb Qatar ens ha penalitzat molt el Barça, però avui volem parlar de les certeses que ens deixa tot aquest cas de Leo Messi, certeses més enllà de culpables, que segurament cadascú voldrà buscar els seus, però segur que, com hem dit, no n'hi ha cap d'absolut i que al final tots són culpables. Estem parlant de que les certeses són, primera, que el Barça està en una situació econòmica molt complicada, això ho sabíem, però segurament des de dins, quan la Junta no va entrar del club, s'ha donat compte que aquesta situació encara era més complicada del que ens estaven venent des de dins. Per tant, el Barça està en una situació molt i molt complicada, això és una evidència i això no és culpa de la Junta actual. No pot ser que l'expresident faci la carta que va fer aquesta setmana, sinó que és culpa de la Junta sortint, que va tenir temps per haver fet una gestió molt millor de la que va fer en aquells anys. Una altra certesa és que el club i el futbolista volien seguir lligats, si no, no s'haguessin arribat a fer fins a 2 contractes per aconseguir la seva sortida. Sí, és veritat que al final segurament els Messi s'han quedat amb un cert regust amarg, perquè al final segurament no esperaven que el club els digués que no podien inscriure el futbolista, però la voluntat per part de les dues parts de seguir vinculats creiem que és una certesa també. També és una altra certesa que el Barça no ha pogut fer sortir futbolistes importants en aquest mercat fins ara. El Barça necessitava fer sortir futbolistes importants, estem parlant de futbolistes amb sous importants, com Dembélé, que va tenir l'inoportuna lesió, com Coutinho, com Griezmann, o havia d'aconseguir una rebaixa important dels futbolistes per aconseguir que Leo Messi seguís. I això no s'ha aconseguit. Més enllà de que ahir Piqué fes la rebaixa per aconseguir inscriure Memphis Depay, els futbolistes del Barça tampoc han fet aquesta rebaixa, que al final segurament potser també poder no hagués estat suficient, però hagués estat un punt a favor de que Leo Messi hagués pogut continuar al club. També està clar que un dels punts claus una altra certesa és que hi ha hagut una inflexibilitat per part de Tebas dels criteris de la Lliga. Al final el Barça potser esperava que Tebas
sabent que el millor actiu de la Lliga era Leo Messi, seria més flexible, i això no ha passat. Tebas ha estat inflexible, Tebas ha seguit la seva lluita contra els clubs de la Superliga, estem parlant del Barça i del Madrid, i en aquesta lluita Messi ha estat una víctima més d'aquesta lluita. I també, evidentment, i per últim, està clar que l'acord amb CVC ha estat una de les certeses, una de les claus d'aquesta situació. Si el Barça hagués acceptat aquest acord amb CVC, un acord que incloïa que el Barça cedia el 10% dels seus drets per 40 anys per una quantitat de 270 milions, com hem explicat ja en altres vídeos, i potser farem algun vídeo explicant-ho més bé, això era una injecció econòmica a curt termini, però per vendre els drets a molt llarg termini. Per tant, suposava que el Barça perdia una part dels seus drets a canvi d'uns diners ara, però a canvi de no tenir durant molts anys els drets d'aquest percentatge dels drets del seu club. Per tant, això en un entorn molt canviant del que és el tema de comunicacions, el tema de plataformes, era un risc que el Barça no ha volgut córrer i que això ha provocat també que Leo Messi no hagi pogut seguir al Barça. Per tant, en resum, creiem que hi ha moltes certeses que ens deixa aquest cas. Segurament amb el temps anirem coneixent molt més del que ha passat en aquesta setmana que recordarem d'infaust record pel barcelonisme, perquè segurament és la setmana en què hem vist Leo Messi amb una samarreta, la setmana anterior el vam veure plorant perquè marxava. Per tant, estem parlant de que han sigut unes setmanes que el barcelonisme, des d'aquell dimarts en què semblava que tot estava fet i que es va trencar, en què el barcelonisme ha viscut amb molta tristor que Leo Messi no segueixi al capdavant del club. Segurament els culers avui comença una temporada nova, el Barça és un Barça diferent, és un Barça sense Leo Messi, això sembla que ens costa encara de dir-ho, però serà un Barça sense Leo Messi. Els culers estarem tristos durant temps, segurament, perquè al final no és una pèrdua d'un futbolista qualsevol. Leo Messi és un futbolista que ens ha donat moltes alegries, que ens ha fet molt grans, que és el millor futbolista de la història, que el Barça ha gaudit del millor futbolista de la història en els seus millors anys de futbolista. Per tant, això és una gran alegria, però ara segurament ens deixa la decepció aquesta de que no el puguem seguir veient amb la samarreta del Barça. Però com sempre, a la vida, a l'hora de començar una nova etapa, aquesta nova etapa sense Leo Messi, hem de tancar l'etapa anterior. Hem de tancar l'etapa de Leo Messi en el sentit de dir que li hem d'agrair molt a Leo Messi tot el que ens ha donat en aquests anys. Amb Leo Messi els culers hem estat molt feliços, ell ha estat molt feliç al Barça, però els culers ens han fet immensament feliços. Per tant, moltes gràcies, Leo. Li desitgem la millor de les sorts, sigui on sigui. Sí, evidentment, potser no podrem celebrar massa segons quines coses, però al final els culers sempre t'estarem agraïts i sempre estarem contents de veure't feliç. I per part nostra esperem que el Barça ens costarà, però segur que el Barça tornarà a recuperar, els barcelonistes tornarem a recuperar l'alegria, tornarem a recuperar l'optimisme i tornarem a ser el que érem, perquè al final el Barça té una història, el Barça és molt gran, Leo Messi és molt, molt gran, però el Barça també, i segurament hem de mirar endavant nosaltres i Leo Messi i donar-li les gràcies, com diem, moltes gràcies Leo, i deixar-li les portes ben obertes del club perquè l'argentí torni al Barça quan deixi de ser futbolista, o abans si vol, però que torni quan vulgui, perquè el Barça sempre serà Barcelona i el Barça sempre serà la casa de Leo Messi.